cada any dura menos. Cada any dura menos. Ay, qué bonito es el no. Sí, es el no. Es el no. No, però més no ho han dit. No, n'hi ha més coses per fer. No, més coses. M'han dit en el programa de Zoom, les llums és diferent. Sí, pero que lo descomando. Sí, veo. Hola, ara. Pavo Pavos reals. Alrededor del punto veo Està molt proper. Sí, però està molt proper. Está muy fuerte, ¿eh? Mira ese. Es que la plataforma no va No, no han presentado. Voy a empezar la calma, mira la web. Pero es que hay Mare meva. mira cómo está. La mar está. No, si jo no puc. És igual. Pero ahí no te cabe. Ah, la tuyo. El dron, el dron.
Ara, ara, ara. Oye,